Tenia 3 obstacles. Com fer una pedagogia de l'esforç? Com intentar superar aquests obstacles? Primer, que jo ho intento, amb més o menys encert, però ho intento. L'esforç d'entrada a ningú excita, ningú desitja esforçar-se. D'entrada, diguem-ne, és contranatural. Si puc fer les coses sense esforç, millor. Això vol dir que és important la motivació, la raó. Perquè d'entrada, tendim al mínim esforç possible. Això és una llei universal, planetària. Si es pot fer sense esforçar-se, millor. Millor. Per això hi ha d'haver una motivació. Ara, el problema és, i quina motivació li poso? Perquè estudiï, llegeixi, perquè tingui interès per la filosofia. Quina motivació? I llavors aquí tots fem el que podem. Ara, el que és evident és que hi ha d'haver una motivació. Hi ha d'haver algun tipus d'impuls. Una mala forma de motivar és l'amenaça. És que si no llegeixes, te la carregaràs, et tancaré, et suspendré. Els professors utilitzen un tipus de judici hipotètic. Si no llegeixes, els pares uns altres. Però aquesta és la pitjor forma de motivar algú. Ara ho fem molt habitualment. És un intent desesperat de motivar, però a la via negativa. I naturalment té mals efectes. Perquè llavors al final s'odia la lectura. Me l'han obligat, m'han coaccionat, estic fastiguejat, no vull llegir un llibre en la meva punyetera vida. No ens en sortim. D'aquesta manera no ens en sortim. Ara, d'altra banda, volem que llegeixin a Lorca, a Maragall, a Riba, a Carner, Plató, Schopenhauer, Kant. Quina motivació hem de fer? El goig que experimenten amb la lectura dels clàssics. Home, això seria l'ideal. Això seria l'ideal. Però aquest goig és experimentat aleshores. Per tant, la via negativa no. Ara s'ha de donar una via més pragmàtica. Fer-li veure que aquell tipus d'esforç tindrà sentit en la seva formació. Tindrà sentit. L'obrirà horitzons, li obrirà camps. Que algú dirà, fins que no s'hi troba no se n'adonarà. És veritat. Fins que no l'agafis i el posis a la frontera i vegi que si no sap llengües no pot fer res, no se n'adonarà, d'acord? Però nosaltres hem d'anticipar el que trobaran. I per tant, si la motivació no va a la via negativa, li hem de fer veure que, o els hem de fer veure que allò és bàsic per desenvolupar-se. És com l'oxigen. Mirin, per exemple, les noves tecnologies. Avui qui es pot permetre el luxe de no tenir coneixements de llenguatge informàtic? Quan tot, en el món laboral, en el món cultural, en el món social, tot va a través de la xarxa i a través de l'ús del llenguatge informàtic. Si no coneixes això, quedes fora del món. Quedes fora del món. Quedes senzillament en aquell petit món, cada cop més petit, dels desconnectats. Hi ha el món dels connectats i el món dels desconnectats. Jo a classe en tinc molts de desconnectats. La gran majoria. Però veuen? Aquest és el tema. Ara hi ha una tercera estratègia. Per mi aquesta és la més important pedagògicament. Que és mostrar-li els beneficis d'aquell esforç. Hi ha un cosí gran. Aquest cosí gran ha fet una carrera i s'hi ha esforçat. S'ha passat molts diumenges i dissabtes i nits estudiant. Finalment se l'ha treta. I se l'ha tret amb molts bons resultats. I les empreses el van a buscar a casa. Mai ha hagut d'enviar un currículum. Aquests exemples propers són bàsics. I n'hi ha, afortunadament en tenim. Més propers, més llunys. Totes famílies sempre hi ha un exemple que dius, fixa't, ara comença a treure els fruits d'això. Ara no li han regalat res. No li han regalat res. Per tant, una altra forma d'incentivar aquest esforç és a partir
d'aquell tipus de figures que fins i tot ells idolatren, veure que darrere el que hi ha hagut. La motivació és clau. La motivació és clau. En ocasions la motivació que millor podem donar és que ells ens vegin gaudir a nosaltres amb aquell esforç. Posaré un exemple molt clar, no? Jo no puc, tornem a la lectura, jo no puc exigir que llegeixi i fer-li veure que hi ha grans beneficis de la lectura, capacitat de llenguatge, capacitat de comunicació, capacitat d'aprofundiment, si no em veuen devorar llibres sempre que puc. Ara, si una hora i altra veuen que aquest home llegeix sempre que pot començar a fer-se preguntes de què coi hi haurà en aquest acte de lectura que li resulta tan sumament atractiu. Pot començar-se a fer aquestes preguntes. Una altra cosa és que jo li doni l'imperatiu, llegeix, però no ho vegi acompanyat d'aquest acte de la lectura. Tant la motivació, primera clau, motivar-los, donar-los raó de per què s'han d'esforçar. Això és insuficient, és veritat. Per això n'hi ha d'haver una altra, que és posar contrarietats.